catalana, suau i dolça com la veu d'un amor per sempre. Llengua catalana sense imperis, llengua universal del cor i de la mar. Per viure em caldrà la teva frescor de dona, em caldran per adormir-me les teves paraules tendres. Per somiar són bones les teves ones, les platges llunyanes sense sang. Amada per sentir l'eternitat són bones les teves mans acaronant com una música les teves paraules sense mal. Català, català, són bones les teves oliveres de la pau, les teves flors d'ametllers esclatant, els amples espais blaus, els teus pins meditant són esperats d'escuma i fantasia. Són bones les muntanyes ascendint dels teus cels clars, dels teus cims cap a les llums més altes, i són bons els teus sons apuntant cap a universos de misteris. I bones són les paraules teves que un dia va inventar la deessa poesia, humils i profundes i belles, per ser feliç parlant, cantant, amant. Català, català, que carones amb meravellosos mons, ànimes a la nit. Quan s'adorm el món que ets la dona mà desdelicats en les hores calmes prèvies a la son, que és a la son, que ets el dia alçant-se quan el sol més tard s'encén vora la platja rosa o sobre els rems marins, o quan plugins ens toquen amb dits femenins. Català de cel i de clarors, elegància suprema, llengua de frescors, brollant de la font, encarnació de la bellesa. Per somiar, per viure, són bones les paraules de la teva poesia, català poesia. Català, català, llengua perfecta per designi de l'amor, llengua per viure en aquest món i més enllà del temps, llengua de la pau, bellíssima, llengua per viure amb il·lusió, malgrat tots els hiverns, llengua forta i alta i femenina, calor d'amor, carícies d'una passió, dona, dona del cor.